molt bona vesprada. Benvinguts al Temps de Magazine, ací a Telesafor. Avui anem a parlar del Centre de Desenvolupament i Atenció Primerenca, el CDIAP de Gandia, que depèn de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, un centre del qual ja hem parlat en més d'una ocasió, ací en el magazine de Telesafor, amb motiu de causes solidàries per a recaptar fons per a destinar-los a la millora de les instal·lacions d'este centre. Però ja estan d'enhorabona perquè ja està de camí l'estrena d'unes noves instal·lacions. Volem saber al detall quina és l'atenció que es presta en el CDIAP de Gandia, quin equip de professionals treballen en aquest centre, i per això ens parlaran avui del CDIAP de Gandia la seva directora, alguna professional del centre, perquè són un ampli ventall de professionals les que atenen a xiquets d'edats tempranes, però que tenen algun tipus de retard. I també volem conèixer l'experiència d'algunes de les mares de xiques que assisteixen al CDIAP de Gandia. Així és que ens setem, ací, en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia, el Temps de Magazine a Telesafor. Això ho comentàvem. Anem a parlar avui en el Temps de Magazine a Telesafor del Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Primerenca, que està ubicat en Gandia i un centre que depèn de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. I comentàvem abans que estan d'enhorabona perquè està de camí el fet d'aconseguir aquestes noves instal·lacions que faran que el treball de tots els professionals que treballen en el CDIAP tinga unes condicions dignes. I qui serà beneficiant d'aquesta qüestió? Pues tots els usuaris d'aquest centre. Anem a conèixer de primera mà tot el treball que es realitza, important el que es realitza en aquest centre ubicat en Gandia. Amb nosaltres la coordinadora del CDIAP, Amparo Moratal. Amparo, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I ens acompanya també com a tècnica del CDIAP, Marilola Miñana. Molt bona vesprada. Bueno, deia jo, abans de res, l'actual centre està ubicat en el carrer Abad Sola, per a que ens entenguin, i se situa la gent al costat de la plaça Benacer, en Gandia, un centre que depèn de la Mancomunitat, i ja hi ha un nou espai per a traslladar-vos quan estigui ja tot acondicionat i poder treballar en unes millors condicions. Per tant, això és una molt bona notícia, no, Amparo? Sí, una estupenda notícia, però de moment és un projecte. Sí. El projecte està en un paper, en uns planos que ja estan, ja ho han aprovat en la Mancomunitat, i ja està traslladat a València, a la Conselleria. Entonces, estem a l'espera a veure si va resolvent-se aquest projecte i entonces ja donaria pas a aquesta construcció de centre. Anem a parlar del treball que realitza. Bé, primer que res, què és el CDIAP? Perquè es dona un servei, una atenció, des de diferents punts de vista professionals, a xiquets d'edats primerenques que pateixen algun tipus de retard. Però expliqueu-nos un poc més concretament què és el CDIAP. Bé, el CDIAP és un servei, és un centre que atén a xiquets menudets en dificultats, dificultats de tipus motor, de tipus manipulatiu, de tipus de llenguatge, de comunicació i llenguatge o d'habilitats socials. Llavors, el que fem és intentar ajudar al xiquet i sobretot també a la família perquè tinguin unes estructures i unes estratègies perquè puguin ajudar-lo a millorar en el seu desenvolupament global. Per tant, suposo que allà es treballa des de diferents parts professionals, no? L'equip és ampli. L'equip són psicòlogues, són logopedes, n'hi ha fisioterapeutes, i ens encarreguem del que ha dit Amparo, de dotar al xiquet d'unes ferramentes per a poder pal·liar les seues deficiències o la falta de seues habilitats. I també volem potenciar tot el desenvolupament del xiquet en les diferents àrees que ha dit Amparo. Manipulativa, de coordinació, comunicació, interacció, social... Treballem totes aquestes àrees. Suposo que hi ha diferents passos a l'hora de treballar, d'atendre cada cas en l'atenció professional i també recursos, ferramentes de treball. I un poc, si en un millor centre, amb més recursos materials es podria treballar millor o disposeu del que es fa falta realment per a oferir una bona atenció. El que veritat es fa falta és un local nou. Espai. L'espai que tindria que ser en un local nou, i per això és molt important que
aconseguirem pronte la resolució que poguera dir-li a la Mancomunitat que avant amb el projecte. En quant a material, hem de dir que estem ben cobertes. Ara Mariolola vos explicarà alguns tipus de material que utilitzem, tant material que pot ser de tendes com material específic. Sí, Mariolola. De material tenim tablets, que utilitzem tablets en els xiquets, utilitzem tablets de llum. Nosaltres també busquem per internet material que després adaptem a les necessitats de cada xiquet i elaborem nosaltres mateix el material. Utilitzem pictogrames, utilitzem tot tipus de joguets. Joguets normals. Normals, també. Exactament. Joguets que fem nosaltres. I després les fisios també tenen el seu material allí en la part de fisio. Per exemple, pues una fisioterapeuta pot utilitzar, elles també tenen una màquina per fer seients perquè el xiquet adquirisca una sedestació estable o perquè puga anar caminant separant les cametes i que no li se creuen, o material específic per poder aguantar el cabet. I els xiquets que tenen problemes motor, per exemple els paralítics cerebrals, pues puguen tindre el cabet ben subjecte i així no poden veure bé les mans per poder treballar en les mans. Anava a preguntar quina és la primera, quan va algun pare, alguna mare en el seu xiquet xiqueta que té algun problema, anava a preguntar quina és la primera xerrada que té, la primera entrevista, és en un professional en concret o primer s'ha de veure quin és el perfil o el problema d'aquest xiquet? La primera visita, desconcerta, la primera visita en la família i som les psicòlogues, som dos psicòlogues en el centre, les que fem la primera visita d'atendre a la família, fer-li un acolliment i a continuació valorar el xiquet. Això és pot durar una o dues cites. A partir d'establir un diagnòstic funcional en quines àrees el xiquet puga estar més adequadament evolucionat o necessite més ajuda en les altres àrees, s'estableix ja una espècie de pautes de tractament, que després ja les tècniques d'atenció primerenca, la logopeda o les fisioterapeutes s'han d'encarregar de portar a terme. Clar. Però primer que res sempre s'ha d'establir un diagnòstic funcional de les àrees en el que el xiquet és competent. De quina franja d'edat estem parlant dels usuaris del CEDIAP? Preferentment és de 0 a 4. De 0 a 4 anys, aquesta és la franja dels usuaris del CEDIAP. Suposa que per als pares i les mares d'aquests xiquets, vosaltres, l'equip de professionals del CEDIAP, sou un miracle, en el sentit de, suposa que arribaran perdudes, saben que tenen algun problema, el seu fill, la seva filla, però no saben què, suposa que serà una confiança plena en vosaltres. L'atenció primerenca, per definició, és un tractament que s'ofereix al xiquet i a la família i a l'entorn. Això seria l'explicació bàsica. De manera tal que l'usuari no és el xiquet, l'usuari és el xiquet i la família. Perquè verdaderament és la família la que al principi es queda un poc bloquejada. Sí. Perquè no sap exactament el que li ha dit el metge o veu que el xiquet no està igual que el germanet o que el cosinet i entonces és quan la família es pregunta què li passa al meu fill. Doctor, què li passa a mi? Pues una miqueta el problema va per ahí. També ens pregunten què li passa o jo veig que no és igual o en aquestes àrees sí, en les altres no. I a partir d'ahí és quan es comencem ja en el centre d'atenció primerenca a fer aquesta informació a la família tras l'exploració que ja s'ha realitzat al xiquet. Intentem que es donin compte que són un pilar fonamental també ells, perquè ells tenen que estendre al seu àmbit natural, a l'entorn del xiquet, tota la feina que fem nosaltres en les sessions. Ells tenen que observar, tenen que ensenyar-se què és el que fem i ells tenen que estendre allí, al parc, a la casa, a l'escoleta, tota la feina que observen ells que fem allí en el centre. La família forma part del tractament, està dins de les teràpies.
Clar, és que a aquestes edats és evident, però suposo també que el fet de que, el que se sol dir, que cada xique, cada xiqueta, pues té el seu ritme d'aprenentatge, hi ha qui camina abans, hi ha qui camina després, hi ha qui parla abans, hi ha qui camina parla després. Clar, això pot també despistar un poc, no? Pot dir, bueno, li costa caminar, però tal vegada és perquè hi ha qui aprèn antes o després. Això pot fer retrasar un poc el començar a treballar, no? En el problema. En atenció primerenca és importantíssim començar quan antes del tractament. És vital, o sigui, també per definició, quan antes es detecte, antes es fa la detecció, antes es fa la intervenció. És un treball diari el que realitzeu, no? Al centre? Bueno, els xiquets, cada xiquet té el seu número de sessions per a treballar en ells. A lo millor són dues o tres sessions setmanals, depèn, de mitja hora o tres quarts d'hora en cada xiquet, individuals. És un règim ambulatori. Som centres d'atenció primerenca que donem un servici ambulatori. Quants anys el centre existeix en este cas en Gandia, el centre depenent de la Mancomunitat? Quants anys té de vida? Assumir per la Mancomunitat des de 1984. Abans, uns pares van iniciar el servei, però pronte li van demanar a la Mancomunitat que, al ser un servei que qualsevol família de la Safor podia necessitar, pues, li ho van sol·licitar a la Mancomunitat i esta va aconseguir fer tots els tràmits i és la que gestiona. La Mancomunitat gestiona el servei del Centre d'Atenció Primerenca des de 1984. Ja portem uns quants anys treballant. Sí. Suposa que un balanç satisfactori d'aquests anys de treball, no?, en el CDIAP, en veure, sobretot quan es veuen aquests resultats, no?, en els xiques i xiquetes. Sí. I una evolució també en les famílies, perquè al principi pues, algunes estan bloquejades, altres no saben bé, estan despistades. Llavors, la nostra feina sempre és intentar ajudar-les, acompanyar-les en el procés, en el trajecte i per lo menos en els primers anys de vida, que són tan importants pel desenvolupament del xiquet, tant a nivell afectiu com evolutiu, pues que tinga aquest acompanyament que sempre li va beneficiar. I una última qüestió, perquè volem aportar la visió també de mares d'usuaris del CDIAP per a que parlen de la seva experiència. Però una última qüestió, per anar al CDIAP com a usuari, aprofitar, entre cometes, els seus serveis, s'ha de passar per el pediatre, o jo tinc un xiquet que va a classe i el mestre em diu, veig alguna cosa rara, estranya en el xiquet, puc anar directament al CDIAP o he de passar per el pediatre? Bueno, antes sí que era Xina, però fa un any i mig, Xina, tres anys, pues, tenim que passar primer per el pediatre. Tenim que anar al pediatre, tenen que dir quin és el problema que observen o que han observat en el col·le. Sí. El pediatre ja fa una derivació i aquesta derivació arriba a València, i de València ja ens l'envien a nosaltres, i quan arriba el paper cridem a la família per a fer la primera entrevista. Començar a treballar. Perfecte, doncs pues, Amparo i Marilola, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, perquè el que deia, sempre hem estat parlant a través de Miguel Ángel García, entrenador personal, que sempre s'involucra per a recaptar fons, per a millorar aquestes instal·lacions del CDIAP, i volíem conèixer de primera mà el centre. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Moltes gràcies, fins la pròxima. Gràcies. Seguim parlant del CDIAP perquè falta escoltar aquesta part de l'experiència de dues mares d'usuaris del CDIAP. Seguim parlant, estem dient, del Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Primerenca, que depèn de la Mancomunitat de Municipis de la Safor i està ubicat a la ciutat de Gandia. Anem a conèixer ara l'experiència de dues mares, d'usuaris, Virgínia Torres, veïna de Berreguard. Virgínia, molt bona vesprada. Hola, buenas tardes. I veïna d'Oliva, Maria Ángeles Roger. Maria Ángeles, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, després parlarem de com és la vostra experiència en el CDIAP, però comencem, Virgínia. Tu comentaves, tens dos xiquets, dos usuaris del CDIAP. Com va començar tot? Tu vas detectar algun comportament estrany? Són mellizos i foren prematuros. Entonces, tienen retraso madurativo. Uno un poquito más que el otro. Y nada, por eso, fuimos derivados del pediatra al CDIAP y muy bien.
sea, desde el primer momento en el CDIAP, sí. ¿Cuánto tiempo? Pues ellos empezaron a los 18 meses o así. Empezaron. 18 meses empezaron. Sí. ¿Y cuánto tiempo llevan en el centro? Terminan ahora. ¿Ah? Que van en septiembre ya entrada al cole, con 3 añitos. O sea, que ya llevan un tiempo, sí, como usuarios del, sí, del CDIAP. Y en el teu cas, sí, María Ángeles, tú tens una chiqueta, comentaves. Sí, tinc una chiqueta, també és una gran prematura. Va néixer en 28 setmanes a l'hospital i bueno, va estar quasi un any a la UCI per problemes que en va tindre. En 28 setmanes? 28 setmanes. I res, bueno, va estar molt de temps a l'hospital i des de l'hospital i els pediatres em van dir que necessitaria molta teràpia, fisioteràpia, rehabilitació, estimulació i tal. La vaig portar a només complir l'anyet, en seguida em van dir que era per a estar allí i res, hi portem des de entonces, ja fa 2 anys que estem en el centre. Quina edat tenen? La meva ara va complir 3 anys. 3 anys. Suposa el que comentava jo abans en Amparo i Marilola, que el fet de veure, d'anar al CDIAP, això ha de ser que es va obrir el cel, no? Sí. Posar-se en mans del CDIAP. Sí. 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 Cuando vas, la verdad que te tranquiliza mucho. Cuando te dicen, y luego cuando empiezas, bueno, ya muchísimo más. Perquè allí aneu... Anem a cegues, no sabem a què vas, no sabem com són les terapeutes, quin tipus d'activitat van a fer en elles i quan el presenten, t'expliquen i comences a veure evolució, pues és... notes un gran alivio, sí, de dir, bueno, estan bones mans, la xiqueta anirà avant gràcies a elles. I el que ha comentat també, han destacat molt, Amparo i Marilola, és que no és només l'usuari, no és només el xiquet o la xiqueta, sinó que és el pare i la mare, la, sí, família. Ha estat ahí implicades, sí, al 100% des de... Tu mires les sessions que ells fan, des de fora, los ves, i luego també te dan pautas, sí, a seguir cada X tiempo, te van cambiando conforme van evolucionando los nenes, te van dando más pautas a seguir para que tú sigas haciendo también terapia en casa. Claro. Sí, sí, en las casas al final. Los míos, por ejemplo, son 2 días a la semana, media horita, y uno, sí, de ellos que va a fisio media horita también. Entonces, realmente es poquito tiempo. Entonces, claro, tú refuerzas en casa, sigues trabajando en casa. Sí. És molt de treball. Sí. És molt de treball, molt de treball, perquè has de buscar el moment que la xiqueta està receptiva, tens que respectar els torns de les menjaes, de dormir, i no sempre que vols tu treballar és el moment de treballar, entonces és un poquet limitat. I moltes voltes també els xiquets que en casa intenten fer menys. En el meu cas, la meva xiqueta... Se l'aprofiten de la confiança. Sí. Entonces és una miqueta complicat, però bueno, es aconsegueix conforme es pot. Però veieu resultats? Sí. Veieu una evolució? Sí, molt bona. Muy buena, muy buena. Per exemple, no sé si... no vos ho ha comentat abans, però si se vos ocorrís, si no ara, penseu alguna de dir, pues, el vas veure fer, el vas sentir dir que això, pues, dic, sí, la cosa va bé, no sé, si vos va quedar l'atenció. El mío, uno de los dos, que aún no andaba y claro, pues gracias a la fisio, gracias a Ángels, a su trabajo y con Inma también, para hablar y todo, pues cuando ves que ya empieza que va a soltarse a caminar, cuando empieza a caminar, pues y ves también que aparte de como padres, la emoción que podemos sentir nosotros de ver que el nene, ver que ellas también se emocionan, de ver que los nenes van, no sé, es como si fueran también, sí, de ellas, vamos. Que, sí. Satisfacció, no sé, absoluta. Satisfacció absoluta per part nostra com a pares i per part de les terapeutes, perquè elles, sí, també al final són d'elles també, els xiquets. I pares i mares, heu fet una associació, no? Heu fet una entitat, teniu algun col·lectiu per a... Bueno, jo no... No. No hi ha ninguna associació com a mares o pares d'usuaris. En el centro sí que està, vamos, esto de los padres, que hacen una reunión al año... Sí, però com a associació no. ...para ver los nativos que hay y todo eso, pero como asociación no. La verdad que estaría bien. O sea, que sí que reuniu amb certa freqüència per a compartir i veure... Para que ellos informen... Exactament. ...del centro dan información, de las ayudas que hayan podido haber, de las mejoras que han habido para
para trabajar con los nenes y todo eso. Sí. Bueno, y que quede bien claro, estem repetiendo que es una entidad, el CEDIAP es un centro dependent sí. de la Mancomunitat de municipios de la Safor, así te digo, desde Bereguard, sí. desde Oliva... sí, Bereguard han... sí que nosotros no pagamos nada, creo que en Gandía tampoco se paga nada. No, en ningún poble no, no paguem res. Vale. Perfecte. Pues molt bé, moltes gràcies, Virginia Maria Àngeles, per compartir amb nosaltres aquesta experiència. Volíem posar l'exemple, en aquest cas ha sigut dos exemples del que es pot aconseguir en aquest treball de mans professionals, com és a través del CEDIAP. Se puede conseguir muchísimo. Moltíssim, és de veres. Yo estaré, vamos, siempre tota la vida agraïts. Muy agradecida a ellos, sí. a todo el equipo. Y nos alegramos. Virginia, Maria Àngeles, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins una pròxima. Vale, gràcies, adéu. Posem el punt i final al temps de magazín de Telesafor. Ja coneixem realment quin és el treball que realitza el Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Primerenca, el CEDIAP, que està ubicat a Gandia, però fa ese servei mancomunat. De fet, depèn de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Important, estarem pendents de que arribi aquest moment d'inauguració del nou local, de les noves instal·lacions, perquè tot l'equip de professionals que treballa en el CEDIAP han demostrat de valent la seva vàlua com a professionals i que necessiten d'un espai millor, en millors condicions, per a continuar prestant aquest important i necessari servei a aquests xiquets i xiquetes usuaris, sobretot de 0 a 4 anys d'edat. Per nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim magazín a Telesafor.